Per començar, comentar que és curiós com al llarg de les intervencions, i de fet ara també trobo a faltar la intervenció d'Esquerra, però intervencions i posicionaments previs que s'han dut a terme aquests dies, previs al ple, s'han posat en evidència les contradiccions en la manera de veure la política de cada grup municipal. D'entrada, tothom és demòcrata i molt amant de la participació, però quan es posa sobre la taula una proposta radicalment democràtica com és aquesta, a alguns els salten les alarmes i posen totes les excuses per no tirar-ho endavant. El fet que s'hagi aprovat inicialment no vol dir que no es pugui fer una consulta, perquè encara queda un procés molt llarg per acabar d'aprovar aquesta modificació, i a nosaltres ens piten les orelles quan sentim alguns grups que fora d'aquest ple defensen el dret a decidir. Entenem que la posició que ha defensat en Gerard Llobet va per tot el govern i per tant també inclou a Convergència. Grups que fora del ple defensen aquest dret a decidir i aposten clarament per un referèndum, però quan es tracta d'un referèndum local doncs ja no els sembla tan bé. I que fora del ple demanen que es facin consultes ciutadanes per decidir si els municipis s'han d'adherir a l'AMI o no s'han d'adherir a l'AMI, però no volen fer consultes al seu municipi. I aquests dies hem sentit arguments com, per exemple, que la gente no por sí quiere estar siempre informada de todo, que va fer el David Carmona, representant del Partit Popular a la ràdio el dijous, o que això és un tema d'una complexitat molt gran i no es pot dir d'una manera tan frívola sí o no a una cosa d'aquesta complexitat, que va dir el regidor Giribet també a la mateixa tertúlia. A nosaltres aquestes afirmacions, aquests arguments, ens fan una mica de feredat perquè mostren una manera de veure la política per nosaltres classista i paternalista. Sap què és frívol per nosaltres, senyor Giribet? Que vostè pensi que la gent no pot entendre què implica la planificació de l'Eixample Nord, que ni tan sols els ho vulgui explicar, que menys tingui la seva capacitat i que pensi que vostès i els seus socis de govern, que han fet un gran nombre de barrabassades urbanístiques en les últimes dècades, que han donat corda a la bombolla urbanística, que ens han deixat la ciutat com està, endeutada i amb barris fantasma i a mig construir, que vostès, que amb aquesta proposta de planificació demostren no haver pres res del passat, es creguin els únics capacitats i legitimats moralment, perquè no dic legalment, evidentment que ho estan, moralment per decidir sobre el futur de la ciutat a 80 anys vista. Sap qui feia servir també aquests arguments? Doncs els homes que s'oposaven al sufragi universal al segle XIX, perquè a principi del segle XIX només podia votar una elit opulenta i culta, la gent que tenia propietats, la gent que tenia educació i que se suposava que entenia el que s'havia de votar. Hi havia sectors molt amplis del liberalisme que eren antidemocràtics. Partien de que el dret polític no és un dret natural, és a dir, no és una funció de la qual l'individu pugui disfrutar per si, sinó que ha d'acreditar una sèrie de mèrits i requisits per poder exercir-lo. Per sort, aquesta situació va ser denunciada per un nombre molt gran de gent i això va acabar en el sufragi universal al 80. Aquesta concepció de la política portada a l'extrem dona lloc al caciquisme, a l'existència de gent que es pensa que ho pot manipular tot perquè estan legitimats. Nosaltres partim d'una concepció diferent de la política. Estem aquí com a representants de la gent que ens ha votat, però ni som omnipotents ni estem legitimats per prendre les decisions de forma personal, i menys una decisió com aquesta. Nosaltres creiem que la democràcia es va inventar perquè els ciutadans decideixin, que la democràcia està per sobre de tot ara i sempre i que els ciutadans tenen dret a decidir-ho tot. Jo suposo que aquestes frases les deuen sonar als companys d'Esquerra perquè són del senyor Junqueras i del senyor Tardà. Per concloure ja, votarem a favor de la moció perquè volem que la gent decideixi, volem que s'obri el debat necessari entre la gent sobre aquest tema, no només perquè decideixin, sinó perquè es pugui facilitar aquest debat que nosaltres pensem que no s'ha donat, tot i aquestes reunions que comentava el regidor Llobet, i volem doncs que l'alcaldessa posi les urnes, que deixi decidir la gent. I és per això que li diem: alcaldessa, posi les urnes, que suposo que li sonarà. El nostre vot serà a favor.